Somos vecinas de aquí, las dos vivimos en la misma escalera. Ella vive en el primero y yo en el tercero. Eso mismo. Aquí lo conocemos, yo hace ya 60 años que estoy en esta calle. Y yo casi igual. Y ella igual, un año más o menos, pero casi igual. Claro que sí. Sí. Y aquí primero había habido unas monjas, después se fueron las monjas a un colegio, después una guardería de críos, de eso, de una residencia. Después una residencia. Ya había tenido una hermana aquí en la residencia. Somos viejas aquí ya. Sí. Y sentimos de cuando pasan y eso, pero no ruido ninguno, No. Y ahora estamos muy contentos porque aquel chico nos ha enseñado todo, el patio y todo, muy contentos. Sí. Y ahora el viernes, porque yo no lo sabía, que hacían ganchillo y en fin, que enseñaban y dicen que hacen cosas de... Pues bajaremos el viernes y haremos lo que sepamos y lo que podamos. Sí. Cigarette burns forever. The messages spliced together. Now I would never let her. But where did people go to get her? You took me to the private party and swore that they would not card me. Drive careful lest they hear you, when all the time they learn to fear you. The sidewinder drinks and gambles, the gold digger strikes his damsels. But when I lost the magic sandals, I said some things I could not handle. Going 90 off my star, it's always flashing by as the flame retards. Don't you wanna be some other? And all the people have to drug each other. I fell into a life of leisure. I saw into a path of pleasure. And don't it make it that much better to find a cigarette that burns forever? Vam decidir ocupar aquest local, el Palau Omigant i no un altre, perquè primer de tot aquest espai portava com 8 anys en desús, no? Què va comportar aquest desús? Pues molta deixadesa de l'espai. Quan vam entrar aquí, per veure aviam com estava l'espai, doncs ens vam trobar com amb moltes habitacions deteriorades pel pas del temps, tot el circuit elèctric que se l'havien endut. Bueno, la situació al barri antic només fa falta passejar-se una miqueta pel barri per veure tal com estan tots els habitatges, no? No sé, nosaltres creiem que hi ha hagut una falta de polítiques de rehabilitació de tot el centre i nucli antic, ¿vale? Que ha portat a una degradació d'aquest espai, no? És que també depèn de la tela, Com ho veieu, d'amplada? És que això és molt ample, Però després a veure, és que això depèn de com ho vulguis. Així es quedarà més ample. I així no faràs mai. Una bufanda. This is the first day of my life. Swear I was born right in the doorway. I went out in the rain, suddenly everything changed. Han anat entrant nous col·lectius. Arran Manresa és una assemblea de joves que pertanyen al moviment de l'esquerra independentista que es reuneixen per treballar diverses problemàtiques, no? I tenen 3 eixos de treball que serien el socialisme, la independència i el feminisme. La Guix és una cooperativa de consum ecològic de proximitat i de temporada, no? que s'organitza, les persones que pertanyen dins d'aquest grup s'organitzen per comprar tots aquells productes
que compleixin tots aquests requisits a proveïdors, petits proveïdors de la comarca o de Manresa, no? que els oferten però que no poden entrar dins del circuit normalitzat de les grans indústries, no poden i no volen. No? És Acció Lila, un col·lectiu de noies feministes i anticapitalistes que es reuneixen per fer front a les opressions que pateixen com a dones, com per exemple els rols de gènere, els cànons de bellesa o el dret al propi cos. La colla bastonera Band del Pal és tot de gent que de forma autogestionada han decidit trobar-se per practicar entre ells tot el tema de ball de bastons, difondre tota la cultura catalana del ball de bastons i a part innovar i crear diferents balls. L'Ecoxarxa del Bages és una comunitat d'intercanvi de béns i serveis que utilitzen com a mitjà d'intercanvi la moneda social, que és l'hora. El col·lectiu La Gatzara és el que s'anomenava abans l'alternativa cultural, que és una miqueta el que pretenen és difondre la cultura catalana, sobretot en el tema de correfocs, de cerca a vila. El Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans, que és una organització d'estudiants, sobretot de l'esquerra independentista, que lluiten sobretot per aconseguir una educació pública, popular, que sigui de qualitat a través de la llengua catalana. També lluiten contra les relacions de desigualtats i de gènere. La PAC del Bages és la plataforma d'afectades per la hipoteca i el capitalisme del Bages. És un altre col·lectiu de l'Ateneu que s'encarrega de crear un punt de trobada per totes aquelles persones que han estat afectades tant per les hipoteques com per el capitalisme i troben aquí un espai de suport mutu on després poder desenvolupar accions de lluita sobretot contra bancs i caixes. La principal cosa es cómo estamos todos, ¿no? Que tenemos una deuda muy grande, nos quieren quitar nuestra casa y dejarnos en la calle, sin nada, con deuda. Aquí se está haciendo todo lo que se puede por apoyar tanto personas afectadas como personas que no son afectadas, que es lo que más me ha impactado a mí. Personas que no tienen hipotecas, no tienen ningún problema. ¿Sabéis lo que es para mí que no pueda traer a mis nietos a mi casa y darles de comer? Y es muy duro levantarse por la mañana y saber que te van a quitar tu casa y encima te vas a quedar con una deuda muy grande. Tiene muchas ganas de llorar, pero a mí esto me ha hecho muy fuerte, y no van a poder conmigo. El Ateneo como espacio para los de la PAC, para los jóvenes, para los niños, para todo el mundo. Es lo mejor que nos ha podido pasar, es un espacio donde podemos expresarnos, donde podemos decir lo que sentimos, donde podemos hacer lo que queremos. Es que ya pienso diferente, porque el Ateneo no pensaba de verdad, sinceramente, que estas cosas existieran, y existen. Y a veces pienso que ha sido muy malo lo que nos ha pasado, ¿no? Las hipotecas, lo de las cuentas estas que no me acuerdo nunca cómo se llaman, porque sabéis que a mí me cuesta expresarme, ¿no? Pero esto también me ha dado algo bonito, que he conocido gente que no sabía que existía, sinceramente.
procés s'ha aturat, de moment esperen un nou judici, no? Aquest judici pot ser d'aquí 3, 2, un mes, no? No ho sabem, això depèn de la justícia. Però, bueno, creiem que ens podem quedar un temps aquí, creiem i sí. I estem contents de saber que no serà avui, però ni molt menys considerem que és una victòria, perquè la victòria serà el dia que realment puguem utilitzar i donar l'ús social a l'espai de l'Ateneu Estèquia amb total llibertat, sense pressions ni temors de ser desallotjades. No el veiem en un altre lloc que no sigui aquí, que quan ens trobem amb la situació ja ens ho plantejarem, no? Quina és l'alternativa que ens queda, l'alternativa possible, però perquè l'Ateneu és un projecte, no és un espai ocupat, no? L'Ateneu es pot desenvolupar en molts espais, perquè és un projecte d'unió de col·lectius, no? D'unió d'idees, d'empoderament col·lectiu. Però de moment sembla que estarem aquí per molt de temps. Això esperem. Va bé, molt bé. Va força bé. No ha d'anar pas malament. No. No? Era la coneixença d'aquest espai d'una manera més festiva i lúdica, no? Com és un dictat, però sí que l'objectiu és obrir-se, no? Que la gent entri aquí dins, que comenci a viure tot el que es mou, tot el que es cau, tot el moviment de persones que nosaltres pertanyent aquí ja ho veiem, però que realment, si treus el cap, veus una assemblea de la PA, veus que Acció Libre estan fent unes pancartes, veus que la Guixa està comprant els proveïdors que els venen a portar aquí de primera mà els seus productes, no? Sota els peus, triem continuar la corda. Correm conscients d'on anem, tenim raons de sobres. No ens podran retallar mai les ganes de viure. Junts hem perdut la por, somiem amb l'utopia. Que no es pari, que no es trobi. Som la serp de la revolta que s'amaga dins la poma. Que s'ofegui a la història. L'escriurem de part dels febles, dels vençuts en la memòria. Tenim l'esperança d'un futur digne, una història que hem d'escriure. Sabem que és possible si el construïm. Només hi ha un secret, és sentir-nos lliures. Mirar endavant, no rendir-se. Traspassar la porta que ara obrim. Crema al seu lloc, l'escalfor ens encén la metxa. Les places fan de tro, així és la primavera.
Mil mans cridant al cel, mil cors batent a l'aire. Serem el que vulguem quan sortim de la gàbia. Que no es pari, que no es trobi. Som la certa, la rebota que s'amaga dins la poma. S'ofegui a la història. L'escriurem de part dels febles, dels vençuts en la memòria. Tenim l'esperança d'un futur digne, una història que hem d'escriure. Sabem que és possible si el construïm. Només hi ha un secret, és sentir-nos lliures. Mirar endavant, no rendir-se. Traspassar la porta que ara obrim. El sol crema al seu lloc, l'escalfor ens encén la metxa. Les places fan de tro, així és la primavera. Mil mans cridant al cel, mil cors batent a l'aire. Serem el que vulguem quan sortim de la gàbia. Que no es pari, que no es trobi. Som la certa, la rebota que s'amaga dins la poma. S'ofegui a la història. L'escriurem de part dels febles, dels vençuts en la memòria. Tenim l'esperança d'un futur digne, una història que hem d'escriure. Sabem que és possible si el construïm. Només hi ha un secret, és sentir-nos lliures. Mirar endavant, no rendir-se. Traspassar la porta que ara obrim. No cal entrar en discussions. A I20 comencem el desllotjament. La pregunta és, podem carregar? Podem intentar-ho, però que estan centrats al terra i enganxats als pals. Solicito autorització per fer servir els llançadors. Dragó 0, autoritzat. S'utilitzi els llançadors. Estan que no poden fer res més, no poden disparar a munició real. Tenim l'esperança d'un futur digne, una història que hem d'escriure. Sabem que és possible si el construïm. Només hi ha un secret, és sentir-nos lliures. Tirar endavant, no rendir-se. Traspassar la porta que ara obrim. No podem perdre de cap manera.